Part del Barça-Benfica, resultat? 2-0. 2-0, segur? Segona part, 2 golets. No, dic ara, cony. Ah, ara? Sí, hòstia. 0-0, sí. No, jo et deia al final, home. 2-0? 2-0. I qui marcarà? Marcarà Memphis i el segon marcarà Gavi. Claro. Demir no. Perquè ha tingut dues ocasions molt bones. Ha tingut un pal molt bo Sí. i jo crec que pot estar allà, però confio més en com desborda Gavi i el xut de Memphis. Ja ho veurem, a veure. Patirem, però Com sempre. Però el partit l'estàs veient bé, no? Sí. Dintre del cap, la revolució de Xavi ja tocava. Ha sigut un canvi de Koeman a Xavi. Tocava. Hòstia, a veure. És que No té res a veure. l'equip ha canviat d'aspecte i de tot. L'equip, l'afició, tothom. Sí. Mira aquí, plovent com està plovent, Un dia com avui jo pensé que hi haurien 4 gats i mira. està ple gairebé. Bueno, No, jo a 50 toques potser, no? pot ser, tranquil·lament, i a més animant Sí, com sí. toca, ja la gent està motivada, Tu està animes, Xavi... tu animes? Jo no paro, jo et segueixo tu. Tu crides aquí, és afònic? No tant com tu, però quasi gairebé com tu, em faltaria un pèl més, però a poc a poc... Has de portar la pataca. Sí, em falta això, em falta un parell de birretes o alguna més, però estem molt bé, estem molt bé. Sí, a veure. I està acabat millor. Amb victòria i no patint l'última jornada. No patint, classificant-nos sense dubte, i si podem guanyar el Bayern, doncs som endavant. Més El Bayern, hòstia, Bueno, està Xavi ara, ja no és Koeman. hòstia, però avui a Bayern, sense jugar-se res, contra el Dinamo, Contra el Dinamo és fotut. ha fotut un golaç al Lewandowski a xilena. Terrible, però bueno, som el Barça, no? Sí, Som el Barça. hem vist coses molt bones i coses molt dolentes, Sí, però algú tenim els culers, no? Sempre confiem. Sí, tenim el cul apretadet. Això sempre el tindrem, però bueno. I esperem que guanyem Guanyarem. i que us celebrem molt gran avui. Avui sempre 2-0 segur. 2-0. Confiem. Moltes gràcies i visca el Barça. Visca el Barça i el grup. Que vagi bé.